Ho hem vist en portada, passades les dues del migdia, s'ha iniciat la votació que ha donat la presidència del govern de les Illes a José Ramón Bauzá, després d'un curt debat d'investidura. Al Parlament tenim la nostra companya Catalina Marc, que ho ha seguit tot de ben a prop. Bon dia, Catalina. Bon dia, Juanjo. Com bé deies, José Ramón Bauzá ja és el president del govern de les Illes Balears. Fa pocs minuts que a l'interior d'aquesta cambra balear, al Parlament Balear, on en aquests moments ens trobam, s'ha produït aquesta votació, que l'ha duit a la presidència del govern de les Illes Balears. Com bé dèiem, tant el PSOE i el PSM, si bé inicialment havien manifestat la seva voluntat, la seva intenció d'abstenir-se a la votació d'investidura, en aquesta votació, finalment el que han decidit és votar en contra. Han de dir que els socialistes, de la mà de Francesc Antic, són els que han encetat aquesta segona jornada de debat d'investidura en totes les rèpliques dels diferents grups parlamentaris. Han de dir que també, abans d'això, han de dir que Bauzá, tot d'una que ha estat investit, ha anunciat que reduirà el seu executiu a 6 conselleries, 31 direccions generals, perquè diu que amb això s'estalviarà 26 milions d'euros per als propers 4 anys. Com dèiem, Francesc Antic ha estat el primer diputat socialista en intervenir i en fer la rèplica al discurs produït ahir, fet ahir per Bauzá. Ha dit que ha defensat la gestió feta aquests darrers 4 anys i li ha recordat a Bauzá que, a diferència d'ell, agafarà el relleu en uns moments en què s'ha iniciat el camí de la recuperació econòmica. Li ha mostrat la voluntat d'arribar a acords, sobretot en matèria educativa, turística i també territorial. I s'ha compromès a seguir exigint, com a futur senador autonòmic, els 240 milions d'euros del Fons de Competitivitat. Bauzá li ha agraït, per la seva banda, Antic, la voluntat d'arribar a acords. Ha dit que no vol criticar el passat, però que engegarà auditories internes per saber l'estat verdader dels comptes. I li ha retret que no hagi identificat per on s'han perdut els 4.700 milions de deute que arrossega actualment la comunitat autònoma. Aquest matí hem celebrat un Consell de Govern per tancar el compte del 2010. Hem avançat 2 mesos en aquesta feina. Trobarà tots els números damunt la taula. Es veurà que es trobarà amb un deute important, però afrontar grans inversions en temps en què l'economia privada estava aturada i mantenir l'estat del benestar, afrontant caigudes d'ingressos del 30%, sol la seva explicació. M'hagués agradat que m'identificàs les seves inversions silencioses, que són on estan depositades aquest increment de deute. Tindran l'oportunitat de definir-ho d'aquí unes setmanes. Però simplement, i no ho faig, senyor Antic, en to de crítica, sinó d'una manera analítica, que hi ha una gran diferència en com nosaltres ens trobarem la situació en quant al deute públic ara i com se va vostè trobar fa 4 anys. En la rèplica, el discurs de Bauzá, l'encara, millor dit, el fins ara president del govern de les Illes Balears, Francesc Antic, s'ha acomiadat avui d'aquest Parlament Balear, precisament perquè dimarts que ve serà elegit futur com a futur senador autonòmic. El socialista serà substituït en el càrrec de diputat per Cosme Bonet i previsiblement ho fa preveure que en el grup parlamentari ho liderarà Francina Armengol. Antic ha tingut unes paraules de comiat per aquesta cambra balear i per tots els diputats que la conformen. He intentat ser respectuós amb tothom, però com que a vegades el debat han estat més encesos del que toca, vull demanar disculpes si en alguna de les meves intervencions he ofès algú. Senyor president, senyores i senyors diputats, el meu agraïment més sincer per tots. Senyor Bauzá, ara li toca a vostè. Francesc Antic es va iniciar en la política municipal com a regidor de l'Ajuntament d'Algaida, municipi del qual va ser val el 1991. Entraria al Parlament Autonòmic 8 anys després, quan es va proclamar primer i fins ara únic president socialista de les Illes. Aquell primer pacte de progrés es recorda per la implantació del polèmic impost turístic, l'ecotaxa, que el va dur a un enfrontament obert amb el sector hoteler. Un any després d'arribar a la presidència, Antic també assumeix la Secretaria General dels Socialistes, càrrec que mantindrà fins al pròxim congrés previst l'any que ve. El 2003, i malgrat l'augment electoral del PSOE, va perdre les eleccions i per primer cop va a Madrid com a diputat al Congrés.
A les eleccions autonòmiques de 2007, els socialistes aconsegueixen tornar al govern i Antic és investit per segona vegada president, després de pactar un govern de coalició de centre-esquerra amb Unió Mallorquina, Bloc per Mallorca i Eivissa pel Canvi. Continuen la construcció de l'Hospital de Son Espases, tot i haver promès al seu electorat que l'aturaria. Però el moment més difícil, sens dubte, és la decisió d'expulsar UM del seu govern per corrupció política i governar des de llavors en minoria. Una legislatura durant la qual ha hagut de bregar amb una greu crisi econòmica que ha disparat l'atur i ha deixat malmes a l'economia balear. Que s'entén de sumar i no de restar. Els tres d'identitat, el finançament i també la corrupció política han centrat les valoracions del portaveu del PSM, Biel Barceló. Ha convidat el futur president del govern de les Illes Balears, José Ramón Bauzà, a cercar un sistema de finançament, ha dit, òptim, i també a continuar lluitant contra la corrupció política. Per la seva banda, el ja president del govern, José Ramón Bauzà, li ha respost que ell pues no ha estat l'únic, que ha estat l'únic en crear una autèntica regeneració política, llevant de traient de totes les llistes a tots els imputats. Vostè ahir digué que certes persones, i fins i tot partits, han abusat de la confiança dels ciutadans en benefici propi. Bé, idò, vostè com a president té l'obligació de fer el possible perquè aquestes persones i aquests partits tornin els dobbers robats. Ho farà? No acceptaré cap tipus de lliçó a l'hora de lluitar contra la corrupció. Perquè l'únic que ha apostat, i l'únic que ha apostat de debò per regenerar, ha estat jo. I ho he fet al meu propi partit. I li asseguro que no ha estat gens fàcil. I ho faré també a la política de la nostra comunitat. Avui ha estat el primer dia, la primera oportunitat que ha tingut la nova portaveu del grup parlamentari popular, Mabel Cabrer, de lluir-se en aquest debat d'investidura del seu president, José Ramón Bauzà. Aquestes, escoltem i do les paraules de Mabel Cabrer en aquesta primera intervenció. A aquest grup li puc assegurar que passarà colsos, que s'arremangarà per fer feina, per ajudar el seu president i el seu govern a dur endavant les nostres illes. Avui és un dia de molta alegria pel Partit Popular, senyor president, i en especial per vostè, senyor president candidat encara. Però aquesta alegria l'hem de transformar el més aviat possible en alegria col·lectiva. Només si ho aconseguim, podrem dir que els pròxims anys no seran perduts. Això és tot fins ara en aquest Parlament Balear, en aquest exterior del Parlament Balear, com dèiem al principi d'aquesta crònica, on acaba de ser investit president del govern de les Illes Balears, el popular José Ramón Bauzà.